Doncs bé, agafarem el material per anar a repassar els senyals. Aquí ja tenim a punt la pintura vermella perquè el tros d'aquí del camí a Cardedeu és troncal, la marca troncal que és vermella. Un altre pot de pintura perquè són bastanta colla. Els pinzells, algunes plaquetes perquè la major part és pintura, però també hi ha alguns suports en què es posa les plaquetes ampolles que les retallem per posar dos dits de pintura i així amb el pinzell es fa més via i no s'està tapant i destapant cada vegada i cada equip que fem tindrà el seu pot. Bé, doncs aquest seria tot el material. Avui farem el tros que ve, aquest tros d'aquí, que és el que enllaça de passat ja la Garriga, de Corró d'Amunt, Cardedeu. Hem quedat amb tots els vetlladors i vetlladores del camí de Cardedeu, davant de l'estació de tren. És el camí dels Països Catalans i és una ruta de senderisme cultural que justament l'any que ve farà 10 anys que es va iniciar i que a través de trobades als diferents pobles doncs va unint totes les comarques dels Països Catalans. Bé, doncs la idea d'avui és que sortim cap a Corró d'Amunt, omplirem els vehicles i farem la ruta que és un itinerari bastant planer. Ja ho coneixeu, suposo, des de l'entorn, però passarem pels típics camps vallesans, no?, del nord de Cardedeu. Si tu tens perquè els marquem bidireccionals. Clar, que el diumenge és molt complicat, però li agrada llevar-se de tard, però bueno, és una manera d'aprofitar el diumenge i fer mica de natura i esport. I també vaig vindre la primera vegada que vam començar a buscar el camí, també vaig vindre i, bueno, doncs, no sé, trobo una cosa interessant. I és interessant que marquem aquest camí ben marcat perquè la gent que el vulgui seguir no es perdi, perquè hi ha molts camins de muntanya, sobretot que els GRs així, que estan mal pintats o estan gastats. És molt recomanable perquè hi ha una descripció poble. No sabem exactament encara del cert, però comptem que té en total té més de 4.000 quilòmetres, donat que l'associació PAS som una associació petita, amb treballadors alliberats perquè hi ha una molta feina tècnica de coordinació, però clar, cada cop se'ns fa més gran el projecte i per la crisi, les retallades, etc., més petits els recursos. Per tant, això el que va estimulant és que cada vegada més el voluntariat, no? I aquest voluntariat és el que en diem els vetlladors i vetlladores, no? La gent que vetlla pel seu tros de camí, pel seu tros de territori, amb tot el que conté. Aquesta plaqueta encara és de les marques velles, que no té el gir de les obertures d'acord amb la fletxa, per tant, el que farem és substituir-la per aquesta, perquè ja estigui d'acord les obertures amb la fletxa, d'acord? Llavors, algú que es vulgui quedar aquí a fer el canvi, i la resta anem a repassar. Estem canviant el rètol, l'antic però el nou, que porta la senyalitat a la direcció on s'ha d'agafar. El de la germana és igual. Estem repassant les antigues senyals que estan aquí del camí de camins. L'obertura aquesta de la C indica la direcció que ha de seguir el senderista. En aquest cas hauria de tombar a l'esquerra. L'únic que estem fent és repassar una mica la senyal ja antiga, perquè amb la pluja ja es va desgastant. Intenta unir tots els pobles que li queden entremig i entre poble i poble doncs els paisatges, els llocs d'interès, el patrimoni històric, cultural, la realitat social, l'art, les tradicions, les danses, grups de música, és a dir, tot allò que fa viu i que és l'ànima i la identitat de cada poble del país. Va, que se'n va cap allà, per això ara ell deia, jo crec que amb bon criteri, de fer-ho una mica així. Estem ara repassant una mica per indicar bé en aquest revolt com s'ha de girar i llavors hi havia una marca, crec, abans, però ja estava bastant desgastada de l'arbre i ara l'estem repassant de nou. Doncs he decidit venir aquí i passar aquí el diumenge al matí perquè, bueno, més o menys conec l'entitat del camí i em sembla, doncs, molt engrescador el que fan i també m'agrada caminar i em sembla una bona manera de passar el diumenge. I mira, mai havia vingut a fer marques i a donar suport i em sembla una bona iniciativa. I normalment a cada poble sempre troba gent que coneix i s'estima el seu entorn i diu, home, doncs a mi em ve de gust perquè ja m'agrada caminar o passejar, tampoc és cap nivell que requereixi ser un atleta ni un gran excursionista, sinó que és per tots els públics. El camí és un projecte de país, un projecte que vertebra els Països Catalans, també serveix com a eina social. El que intentem és que la gent dedueix. Vull dir, que animem a tothom a que això ara, si ja som més de 9.000 amics del camí, amb les xarxes socials, etc., i uns quants centenars de balladors, que això cada cop doncs, pugui anar més.
Gràcies.